Hola, què tal? En aquests temps en què l'únic que busquem a la vida és una mica d'estabilitat, no hi ha res millor que tenir un bon estabilitzador. Aquest és l'iSteady B2 de la marca Hohem. Hohem! Coño! I jo la veritat és que no em faig gaires d'anàlisis d'estabilitzadors. L'últim que vaig fer va ser fa 2 o 3 anys, no sé. Però aquest té una cosa una mica especial. I és que, no sé si t'hi has fixat, però aquí dalt té una cosa que és com una càmera, aquí dalt, ho veus? Que no és una càmera per gravar res, no! És una càmera d'intel·ligència artificial, que el que fa és seguir-te tu allà on vagis i et va mirant com si fos un ull per seguir-te i gravar-te i que no et surtis mai de pla. I si vols saber com funciona, com es fa anar amb gestos i amb coses d'aquestes que li fas tu amb les mans perquè t'entengui i donis ordres, no marxis perquè t'explico totes les coses que fa, les que no fa, les seves virtuts i també algun defectillo. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs com et deia, el punt més fort d'aquest estabilitzador és la seva càmera d'intel·ligència artificial, que és com un ull que et va seguint allà tot arreu on vagis. I per fer-la funcionar, no funciona amb botons ni amb aplicacions ni res. Funciona amb gestos, exclusivament amb gestos, que cuidau que no sempre te'ls detectarà. Aquest és un dels defectillos que té. Bueno, pots estar-te tot el dia allà i a vegades no et funciona. Però quan t'enganxa, funciona perfectament. Perquè et comenci a seguir, li has de fer així. Perquè deixi de seguir-te, has de fer així. Si vols canviar-li l'orientació de horitzontal a vertical, doncs també ho pots fer fent-li un gest així o així, en funció de si vols horitzontal o vertical, com dèiem. Però què passa si li fas 40 vegades el gest així i no te'l detecta? Que et podria arribar a passar. Doncs no passa res, perquè l'iSteady B2 de Hohem també té una aplicació pròpia que fa exactament el mateix, però a través de la càmera del mòbil. I tu li dones a un botonet que és de seguir-te la cara o de seguir objectes i farà exactament el mateix. No pateixis. A més, l'iSteady B2 de Hohem també fa una cosa que és molt interessant, i és que tu saps els timelapses tan xulos que es poden fer amb un estabilitzador com aquest? Doncs sí, perquè a més són timelapse en moviment, que pot anar fent així, seguint la sortida del sol, seguint, jo que sé, un grupet que fa ioga, que pots tenir resultats molt xulos i molt graciosos. I després et fa allò de l'efecto vértigo, que aquest crec que no està ben acabat de trobar. Però bueno, pots fer videopanoràmiques, que pel meu gust van una mica ràpides. I després tens altres mandanguetes que són de fer un moviment així com en espiral. També fa com una mena de rotacions estranyes al ritme de la música, que jo això no sé si ho farem mai servir. I després t'he de dir que com a estabilitzador en si funciona de conya. Funciona molt bé. A veure, va seguint tots els ritmes, tampoc et passis gaire, però bueno, a veure, fa la feina que ha de fer. És senzillet, això sí, és petit, perquè això que tens aquí sota, fixa't que és un trípode. Aquest trípode es desenrosca i tu això ho pots posar en un trípode dels grossos. I després, com a comandaments, doncs aquí té un per fer zoom, endavant i endarrere, acostar i allunyar, també té el de decidir si fas foto o fas vídeo, i després té el de canviar-li l'orientació de vertical a horitzontal. També té altres funcions més avançades, com per calibrar-lo i per passar de la càmera de davant a la càmera de darrere. O sigui, és força complet i fa totes les coses que s'esperen d'un estabilitzador. Jo la veritat és que l'he fet servir durant uns quants dies i bé, t'he de dir que aquest botó gros que té aquí davant és un joystick. Aquest joystick, que és com un comandament per decidir cap a on va, cap aquí, ara el giro cap allà, no sé si ho veieu, veus? Així, veus? Cap amunt, cap avall, val? És un corrector de l'orientació, de cap on enfoca, de l'enquadre, etc. Molt bé, doncs això t'he de dir que és molt sensible i si li dones amb una certa força t'anirà molt ràpid, encara que aquí sembli que no va gaire ràpid. Ostres, quan estàs gravant, doncs et dona la sensació que fa uns moviments molt bruscos per culpa del que estàs tocant aquí, però si tu el que vols és girar, doncs el gires així, val? Més cap aquí, més cap allà, pots fer-ho així. No cal que ho facis amb el joystick. I si ho vols fer amb el joystick, fes-ho super suau, que és molt sensible. I si ho fas molt suavet, doncs anirà movent-se d'una manera que és més lenta i més suau. Perquè jo l'altre dia vaig anar a Begur, a la Fira dels Indians, que era molt guai, però és que bueno, ho feia anar d'una manera super brusca, que no sé si val la pena... Bueno, ho ensenyo una mica, però ho ensenyo una mica perquè vegis el que no s'ha de fer.
I res, quan acabes, doncs l'únic que fas és apagar-lo, li treus el mòbil, i això sí que té una cosa que està molt bé, és que es pot plegar molt fàcil i molt ràpidament i després queda com... Veus? Una coseta així que fas clac, ja està, i queda així de petitet i et cap en una butxaca, et cap a la bossa, et cap a qualsevol lloc i no has d'anar amb un super trípode, amb un Steadicam. Val que no és el mateix, però escolta, que et treu d'un apurillo, que et pots fer uns vídeos i unes fotos molt més estables i molt més professionals? Doncs jo crec que sí, i és molt probable que en endavant veieu algun vídeo en algun review que faci que estigui estabilitzat amb aquest estabilitzador iSteady B2 de Hohem. I l'estabilitzador quan costa? Doncs el preu a la pàgina oficial és de $129. Tu decidiràs si et sembla car, si et sembla barat, si et va bé, si no et va bé, doncs ja t'apanyaràs. Jo et dic que les funcions essencials les fa molt bé, les funcions més avançades ja... podria anar millor. A més, té una sortida aquí. Per allà on el carregues, també pots carregar telèfons mòbils, serveis de bateria externa. Apa-li, ja tenim un contingut extra. Ens veiem al proper vídeo, que vagi molt bé, adeu-siau!